Avui tots ells formen una gran família de més de 200 persones. Comparteixen taula, una de les escenes més característiques d'una llar per celebrar plegats el Dia Internacional de la Família. Al voltant d'una taula és on es materialitzen la unió i els valors familiars. És educar, és ensenyar hàbits, que aprenguin a estar junts en família, una mica d'amor. I el que vivim en família ho transmetem després. Volem celebrar també els valors que té la família, els valors d'això, de gaudir de les relacions intergeneracionals, de la cooperació, de l'educació, de la corresponsabilitat. El Parc de la Ciutadella s'ha omplert d'activitats en una festa especialment dissenyada per a les famílies, amb múltiples espectacles. El pallasso feia molta gràcia. Si fomentem coses d'aquestes, no? Sobretot doncs, de fer activitats per als nanos i donar-li importància al nucli familiar, doncs, jo crec que és fonamental. No? La societat es basa molt en la família. No? Prova que existeixen molts tipus de famílies la formada gràcies al projecte Veus i Música per la Integració, que des de fa 10 anys treballa la diversitat a través de la música. És un projecte familiar, no és una escuela de música, sinó un sitio, un espacio donde los niños tienen la oportunidad de practicar, de hacer música y de lo más importante, de convivir. Però a més d'entreteniment, també hi ha espai per a fomentar els hàbits de vida saludables entre els més petits. Si un dia menges pasta, doncs un altre dia fas pollastre o fas primer i segon plat d'això. La celebració, no obstant, no acaba aquí, sinó que tot l'any hi haurà centenars d'activitats per tota la ciutat amb motiu de l'Any Internacional de la Família.